alumnes de l'assignatura d'Història d'Espanya de segon curs de batxillerat hauran de fer diferents treballs. Per a facilitar la seva realització, anirem penjant diversos tutorials com a guia per a informar com dur a terme la realització de tots aquests exercicis. Es tracta de mètodes de treball històric com la realització de mapes conceptuals i eixos cronològics, l'anàlisi i interpretació de gràfics i el comentari de textos, mapes històrics, notícies de premsa, fotografies, cartells, vinyetes, caricatures i obres d'art com a fonts històriques. En aquest primer tutorial presentarem tres mètodes de treball: mapa històric, eix cronològic i comentari de text. Els mapes històrics són útils per a entendre qualsevol factor d'expansió o contracció territorial, rutes de comunicació o comerç i també fets polítics, socials o econòmics. Per a analitzar un mapa, el primer requisit és la interpretació dels signes que apareixen. Per exemple, els colors delimiten els diferents espais, les línies ens marquen fronteres i rutes, la tipografia jerarquitza elements i símbols. Finalment, és important fixar-se en la llegenda que acompanya el mapa. La guia per a fer el comentari consta de tres apartats: presentació, descripció i anàlisi i valoració. En la presentació ha de parlar-se del tema, si és polític, econòmic, social. Cronologia, cal fixar segle, any o espai temporal, zona geogràfica i llegenda, descrivint els elements que apareixen en ella. Després cal descriure tot el que explica el mapa i fer un resum d'aquell període històric. Finalment, toca fer l'anàlisi, la interpretació i la valoració. Cal relacionar el representat en el mapa amb el context històric i explicar les causes. El professor pot incloure preguntes. Si parlem d'eixos cronològics, hem de saber que són un instrument de gran utilitat per a poder establir les diferents etapes dels processos històrics. Alhora es tracta d'una cronologia comparada per a veure la coincidència temporal de fets rellevants. Cal seguir els següents tres passos. En primer lloc, cal dibuixar un eix com aquest. Dibuixa les files necessàries i, a poder ser, de color per a fixar el territori on transcorren els fets. Després, marca en la part superior períodes de temps, segle, mig segle, dècades o qualsevol altra divisió temporal que consideri l'alumne o demani el professor. El següent pas és seleccionar informació sobre els continguts, visitant les pàgines web de referència que podràs consultar en el següent tutorial. Has de fixar-te sobretot en les dates d'inici i final de cada període i en els esdeveniments històrics significatius. Després has de classificar-los cronològicament. L'últim pas serà donar forma a l'eix. Feta l'estructura i en possessió de les dades, cal començar ja a elaborar l'eix, marcant els fets concrets que et demana el professor o que tu consideres importants. Han de col·locar-se de manera que siga fàcil la seva lectura i localització. El tercer mètode de treball històric que veurem avui serà un dels més habituals en l'assignatura d'Història d'Espanya, la realització d'un comentari de text. Es tracta d'un exercici imprescindible per a l'anàlisi històrica i demostrar també el coneixement i la maduresa aconseguida per l'alumnat en tota l'assignatura. Abans de realitzar un comentari, hem de procedir a la lectura del text. És cosa fonamental. Hem de fer-la diverses vegades i lentament, tractant d'entendre el que diu. L'alumne ha d'enumerar les línies del text i després subratllar aquelles expressions, cites, dates, noms o paraules bàsiques. Després de la lectura, arribarà el moment de començar el comentari de text, en el desenvolupament del qual cal incloure cronològicament quatre apartats. En primer lloc, la fitxa tècnica del text, després l'anàlisi, a continuació el comentari pròpiament dit i finalment la conclusió. Anem per parts. Fitxa tècnica. Ací hem de parlar de la naturalesa del text i de les seues circumstàncies espaitemporals. Anem primer amb la naturalesa. Cal dir si és jurídic, és a dir, si té caràcter legal, o bé si és històric literari, en cas que siga carta, article de premsa, autobiografia o memòries. També pot ser circumstancial, si es tracta d'una proclama, discurs, escrit social o econòmic, o bé historiogràfic, quan és obra posterior als fets i amb una finalitat investigadora i científica. Hem de tenir clar que un text pot entrar en una o més d'aquestes categories que acabem de citar.
Després cal analitzar les seues circumstàncies espaitemporals. Hem d'identificar època i lloc del text, nom de l'autor, circumstància històrica en què va ser escrit i, finalment, a qui va dirigit, si és personal o públic, oficial, secret o privat, nacional o internacional. Anàlisi. És la verdadera labor del comentari i té diversos passos. Primer, explicar les paraules subratllades en la lectura. Segon, fer la divisió del text en parts i justificar-les, reflectint després idees principals i secundàries. Tercer, definir el tema. Es tracta de posar títol al text amb 5 paraules com a màxim. Comentari de text pròpiament dit. Es tracta de posar en relació el que sabem del text amb coses de la seva època, és a dir, si analitzem un fragment del llibre Liber Judiciorum dels visigots, cal posar-ho en relació amb el llegat romà, l'organització de la monarquia visigoda i la seva utilització pels cristians medievals. Conclusió del comentari. Cal realitzar-la tenint en compte, d'una banda, fer una crítica del text, exactitud, objectivitat, originalitat, comparació amb altres de semblant naturalesa. D'altra banda, comentar l'interès del text pel seu contingut, significació en el procés històric o aportació al coneixement del mateix. Finalment, recorda, cal evitar repetir el que diu el text amb altres paraules, fer un comentari amb més literatura que història, evitar personalismes i parlar en primera persona. D'altra banda, cal tractar de tenir esperit crític i raonar, fer una redacció ordenada i comprensible. Finalment, fer referències al text mitjançant cites.